la violència masclista o de gènere és un greu atemptat als drets humans i als drets fonamentals. És aquella en la que l'home sotmet a la dona psicològica, física, econòmica o sexualment. Entre tots, hem de combatre-la. A Catalunya hi ha la Llei del Dret de les Dones a Erradicar la Violència Masclista, el Protocol per l'Abordatge de la Violència Masclista en l'Àmbit de la Salut. Hi ha diversos estudis que posen de manifest que la violència vers les dones s'inicia o augmenta durant l'embaràs i el postpart. Aquesta violència és la causa d'aquests efectes en la mare. Pot haver un insuficient increment de pes, aparició d'infeccions vaginals, cervicals i uterina, un augment o empitjorament de malalties cròniques, l'estrès maternal, més risc de depressió durant l'embaràs, consum de tabac i alcohol durant l'embaràs, que poden ser efectes indirectes i deguts a aquesta situació, o bé un retard en l'inici del control prenatal. Altres efectes poden ser traumatismes abdominals, avortaments, hemorràgies antepart, la rotura prematura de membranes, part prematur, desprendiment precoç de la placenta i complicacions durant el procés de part. Respecte al fetus, els efectes de la violència poden ser baix pes en néixer, danys fetals, inclús la mort. En el període postpart, ens podem trobar més risc de depressió postpart, malalties físiques o abús infantil. Durant el seguiment de l'embaràs i postpart, et farem unes preguntes per detectar possibles situacions de risc. A totes les dones us facilitarem una paraula de seguretat per si pateixes aquesta situació, ens la puguis comunicar a la consulta o bé per telèfon. Quan tu ens diguis la paraula de seguretat, et proporcionarem els dispositius d'ajut necessaris. Pots sortir d'aquest cercle d'abús, de repressió, d'aïllament, de culpabilitat. El silenci és el teu pitjor enemic. No callis. Demana ajuda per tu, pels teus fills, pels que t'estimen. Sol·licita ajuda als telèfons 016 o 112, al 900 900 120, per WhatsApp al 671 77 85 40, o bé per mail a l'adreça 900 900 120@gencat.cat. Als centres d'atenció sexual i reproductiva, els ASIRS, treballem per la prevenció, la detecció i l'atenció a les dones i les famílies. Som serveis amics de les dones. És responsabilitat de totes les persones no encobrir aquestes situacions. Si coneixes algun cas, posa-ho en coneixement de les autoritats. Tota una xarxa de serveis estem amb tu. Serveis mèdics, ajuntaments, cossos de policia, treballadors socials, psicòlegs, atenció a drogodependències. També trobaràs comerços compromesos amb la causa que t'ajudaran si ho necessites. Ells truquen per tu. No callis, et podem ajudar. Jove, si estàs vivint aquesta situació a casa o amb la teva parella, recorda, no és normal. Demana ajuda. Tens dret a viure sense violència.